Vaig començar aquí al dojo aquest estiu, mes de juliol, i ja fa uns anys que vaig començar a buscar, volia fer alguna cosa, no sabia el què, i vaig llegir bastant alguns autors hindús i em cridava molt l'atenció el pensament, però no entenia com arribar a aquest punt de pensament. No? I amb el temps he descobert que és a través de la meditació. I vaig començar a meditar pel meu compte, però res a veure amb el que es fa aquí, ho feia molt a la meva manera. No? I vaig descobrir el dojo i bueno, ara em medito cada dia. Fa poquet, però em medito cada dia i he agafat, ja hi compto amb això. No? Medites llavors aquí i a casa? Medito aquí i el dia que no puc venir medito a casa. Faig 2 hores, matí i nit. Què creus que t'ha aportat a la teva vida personal, professional, la pràctica, la meditació? Com t'ha impactat? Bueno, sobretot com que m'estic aplicant coses que practiques aquí, perquè una cosa és llegir-ho, no? I una altra cosa és la pràctica, no? Que estàs amb el silenci, amb la tranquil·litat i veus els teus pensaments, no? Pensaments que ja tens en la teva vida diària, però que te'ls observes des d'aquesta quietud, no? I això m'ajuda, diguéssim, en el dia a dia, en molts moments, a aplicar, no? Aquest coneixement que vas adquirint mica en mica sobre tu. No? Llavors, potser és intento no controlar més la situació, sinó ser més conscient de les situacions. Jo crec que el que m'aporta és això, una mica una manera de comunicar-me, de relacionar-me amb les persones, sobretot, no? Una manera com més conscient. Escolto més, potser, també. Pel que comentaves aquesta cerca, què t'està sorprenent més de la pràctica? De lo simple que és, no? Bueno, simple. Diria que és senzill, més que simple és senzill, no? Que és el fet de sentar-te sense un objectiu, simplement sentar-te tranquil·lament i deixar que vagin apareixent els pensaments, mica en mica vas com relaxant i tens una altra visió. Sembla que no estàs fent res, però crec que és una cosa com molt actiu, no? Te n'adones molt de les teves coses, no? Agafes molta consciència. Doncs moltes gràcies pel teu testimoni. De res.